El que sí que em passa és que, per exemple, si vaig a Girona o on sigui, i trobo lloc de seguida, o sigui que arribo i aparco i dic, buah, ja està, la sort del dia s'ha acabat. O sigui, a partir d'aquí no vaig poder anar cap avall. Superstició? No, la veritat és que no. I em sé que és veritat que he tingut sempre una mica de respecte, no? Com no m'he volgut ficar mai molt, però no, superstició com a tal. Jo crec en la reencarnació i en el karma. Crec en el karma, sí, relativament, però supersticions a nivell passar per sota d'una escala o trencar un mirall, no. És més karma i aquestes coses. M'agradaria pensar en alguna cosa de rotllo. Karma. El karma sí. Tot el tema aquest del karma. No. No. Ni karma és dolent, o sigui, ni karma bo, no, res. Potser per la meva, jo què sé, molts cops toco fusta com si anés a funcionar, o... no sé, alguna superstició. Rotllo d'aixecar-te, el rotllo dels futbolistes, entrar al camp amb el podret. Sí que a vegades la ment ve com un flash, però és com de momentani, però no. És a dir, fes el que tu vulguis que et toquin a tu, llavors la vida com que t'acaba de tornar. Si ho passes malament és perquè vulguis o no has cridat tu aquestes coses que passen malament. No el fet de si ara faig alguna bo, passarà alguna bo, sinó més que sigues bon amb la gent igual que t'agradaria que fossin amb tu, llavors com que tot acaba, és com una connexió que tot acaba tornant. No crec que no. No tinc cap cosa d'aquestes. No, això no. No, bueno, de vegades hi he pensat, però no... que em tingui efecte, no. Ara potser no, però sí que és veritat que tenia un collaret que era molt important per mi, que me'l ficava pels exàmens o quan, no sé, quan tenia alguna xerrada així de la feina o això. Però ara la veritat és que no gaire, perquè sí que un dia me'l vaig descuidar i després va ser un xou, no? Doncs millor no tenir-lo. Si jo estic en una taula menjant i hi ha sal i sense voler tires la sal damunt la taula i com que es desparrama, tinc que tirar més sal per les dues espatlles. Primer l'esquerra i després la dreta. Sí. I l'altra mania que tinc és que, per exemple, no puc passar per debaix d'escales o obres. Si hi ha una obra, el que faig és passar per la carretera. En plan, i me'n dona igual si hi ha cotxes, motos, autobusos, en plan, me'n dona igual. Tinc que passar per la carretera, no puc passar per debaix d'una. Quan passo per baix d'una escala ho penso, però igualment passo. Vull dir, no és superstició, però ho penso. Dic, joder, em diuen que donen mala sort, però no. Crec que toca de seguir la seva naturalitat. I ja està, i portar aquest sentiment fins a l'infinit. Que si surten polleres al carrer tindré mala sort i me passarà alguna cosa. Jo cada cop m'estic deslliurant més d'això perquè és una que no és gaire bo, no va bé, si vols ser productiu. Llavors, n'havia tingut moltes, ara ja no en tinc pràcticament gens, és una que estic treballant. Però és més difícil treure, o sigui, és més fàcil treure les manies que no pas la superstició, no? Perquè tu tens manies perquè tens superstició, llavors, òbviament encara en tinc alguna. Karma, no hi crec molt, Algo així, no? És com si estic en perill o alguna cosa, és com que no sé què passarà, doncs com que penso tot el que pot passar perquè crec que així no passarà. No acostumo a creure en coses d'aquestes, Si alguna cosa passa és casualitat i... bueno... No crec en res que vingui més enllà de l'ensar. Jo crec que tot passa per alguna cosa, no sé què hi ha, però el destí a mi aquest any m'ha portat, per exemple, a la meva parella que va a Formentera, però a tornar, ara potser m'ha treballat a Andorra. Jo crec que és com que tot va passar perquè ens hem trobat 150 euros en un caixer automàtic. I a partir d'allà han passat moltes coses.